Com són els gats? Els gats tenen el cap arrodonit i ample. La llengua la tenen aspra. El pèl és suau i de diferents colors. La cua és llarga i prima. Tenen unes dents afilades per poder menjar i caçar. Aquí l'ensenyo més o menys. Bueno, aquí en aquest cas té la cua inflada perquè deu haver algun perill, però això també té les orelles de la punta. Gracias.